El que fem d'entrada és anar a un lloc que ens agrada molt per aquestes dates, que és la Fira de l'Avet d'Espinelves, que comença demà i per on es preveu una tensió que hi passaran més de 70.000 persones. Que déu-n'hi-do. La Laura Soler ja hi és, els preparatius s'estan ultimant i suposo que ja estàs triant l'arbre que ens portareu, Laura. Hola, Helena. Doncs sí, estic triant a veure quin avet podem portar per aquí, pel plató. Que, de fet, com el vols? Petit, gran, de quina mida, més o menys? Home, que faci goig, Laura. Em pensa que el plató té unes dimensions. Vull dir que un arbre mitjà estaria bé. Gallego ja està demanant, eh? Quin has demanat, tu? Doncs mira, els arbres que hi ha aquí fan molt goig. Estic decidint-me entre aquests tres. A veure... Aquest d'aquí, que fa uns 2 metres aproximadament. Fa molt bé, aquest. A més a més, és la varietat típica. Sí, aquest ens agrada, Laura. Aquest t'agrada? Sí, perquè és frondós i tant. Cap a Sant Joan d'Espí, però... Toca'l, toca'l i olora'l. Tocar-lo i olorar-lo. A veure si, per exemple, cau la fulla... Què? No, la fulla no cau, però... Molt bé. Però em cau damunt. Ai, no! La fulla no cau, però cau l'arbre, cau l'arbre. Vigila, vigila. El que punxa una miqueta, aquest, eh? Punxa una miqueta, no passa res, no passa res. Pensa que aquesta és la varietat típica d'aquí, d'Espinelves, és el Majoanis, és una varietat que es va començar a cultivar als anys 60, i és un híbrid, i és un molt maco, com molt bé veieu, però punxa una miqueta. No sé si se'ns aguanta. A veure si em pot ajudar el senyor d'aquí de la parada. Que no caigui, perquè, clar, a veure si vindrà amb una branca trencada. Clar, ara, molt bé, aquí tenim el professional que l'ha fixat. Després també havíem estat mirant, Jordi, aquests d'aquí, no? Aquest, per exemple, quin seria? Aquesta varietat és l'Avis Excelsa, que és el típic arbre de Nadal a tota Europa, i és una de les varietats que també té més sortida, perquè és una varietat que creix, és poder el que creix més ràpid, i a l'hora de plantar-se en camps de cultiu, en poc temps ja el tenim a punt. Si prenguéssim aquest cap al plató, aquest és d'aquells que cau la fulla o dels que no cau? Aquest depèn molt de la temperatura que tingueu en el plató. Si la temperatura és al voltant de menys de 10 graus, segurament no caurà cap fulla. No, més de 10 graus, més, t'ho diràs, no? Poder totes. Volem una temperatura més elevada. I el plató... Exactament. Llavors, aquesta tercera varietat que ens estàvem mirant, quina és? La tercera varietat és la normaniana. Aquest arbre, el seu origen és el Caucas, però fa moltíssims anys que aquí també l'estem conreant, perquè és una varietat que és molt agradable, no pessiga, i és un entremig d'aquestes altres dues. Per tant, la seva recomanació, a l'Helena li ha agradat molt aquest d'aquí, que és més gran, és molt frondós, però la seva recomanació va així per un plató amb una temperatura d'uns 20 graus, no, Helena, que estem a uns 20 graus? Sí, uns 20 graus, sí, uns 20 graus, 22 graus, si ho aconseguim, quan posem la calor, i ara m'està mirant justament el nostre company que controla la temperatura del plató, perquè ens està pagant una bronca perquè a vegades li toquem la màquina. Però sí, sí, uns 22 graus és el que ens agrada estar a nosaltres aquí dins. Aquest que ensenyàveu ara el veia una mica massa petit, perquè, clar, si el posem a terra darrere aquí, per exemple, del sofà, ja no es veuria. Ha de tenir 2 metres com a mínim, Laura. Sí, doncs, com a mínim 2,20 o una coseta així, aquest no arriba als 2 metres. I el millor arbre per posar ha de ser un majoanis, que és el típic del poble. Llavors, com que d'aquí surten tots amb les arrels, no totes, però amb el pa de terra, això fa que també es conservi més bé. I si aquí al plató algú de tant en tant hi polvoritza aigua, doncs l'arbre es veurà més maco i no és que visqui, però per almenys es veurà molt més maco. De fet, tot i que l'objectiu d'aquests arbres no és replantar-los, és cert que amb aquesta terra, amb aquest tou de terra que porten, es poden replantar i molts viuen. De fet, jo tinc una experiència personal que fa uns anys em va tocar venir aquí a la fira, me'n vaig endur un d'aquests de Majoanis i ara el tinc plantat i és espectacular aquest arbre, no? És habitual això que passi o he tingut sort jo? El que passa és que el devies comprar amb unes altres mides, vull dir, de metre una avall hi ha moltíssimes més possibilitats que no pas arbres de 2 metres, que quasi bé és impossible. Però, a última hora, com que després em fa confort, i d'aquest compost el fan servir sobretot als jardins de les ciutats per tenir-los més macos i cuidar els jardins. I pel que fa a preus, aquest any, entre quin preu i quin preu podem trobar arbres? Doncs al voltant de l'arbre més petitó, de 12 a 15 euros, segur que en trobaríem uns quants,
i si ens n'anem per sobre dels 2,20 m, doncs poder ja estaríem parlant de 50 o 60 euros. I pel que fa a les varietats que la gent més s'endú, quines són? Doncs les varietats que més marxen, evidentment, és doncs, el Majoanis, la Normandiana, l'Excelsi i també n'hi ha alguna altra, perquè també en marxen alguns d'aquests que són blavosos, Costers, Cosbys, vull dir que hi ha moltes varietats. Molt bé, doncs moltes gràcies. Helena, això és pel que fa a arbres aquí a la Fira d'Espinelves, que penseu que aquest any és la 33a edició, va començar l'any 1981, però aquí a la Fira d'Espinelves també podem trobar moltes parades. De fet, s'instal·len fins a més de 80 parades pels diferents carrers d'aquí d'Espinelves, que són molt macos, tots empedrats, són parades d'artesania, són parades, de, per exemple, de decoració nadalenca, com aquesta que tenim aquí a l'esquerra, on hi ha els típics caganers de Torroella, aquests caganers que han aixecat tanta polèmica aquest any amb la Moreneta. I a més de les parades, doncs també hi ha molta activitat paral·lela i d'això en volem parlar amb la gerent d'aquest any de la fira, que és l'Ariadna Cabanes. Hola, Ariadna. Hola, bon dia. Bé, una cosa, clarita que són dues gerents. En falta l'Aida Blancafort. Molt bé. Doncs, Ariadna, pel que fa a l'activitat paral·lela que podem trobar aquí a la fira des d'avui fins al dia 15 que dura la Fira d'Espinelves, què es trobaran els visitants? Doncs a veure, des d'espectacles infantils de màgia durant tot el dia per la canalla, llavors tenim ponis a la zona del poliesportiu, tenim inflables i a part hi ha cercaviles de grallers o de dixilans durant tota la setmana. I pel que fa a visitants, aquest any teniu alguna previsió? Es preveuen uns 70.000, més o menys, una mica menys que els altres anys. Els altres anys havíem arribat a 80.000, aquest any uns 70.000. Molt bé, ara s'estan acabant de muntar les parades. Sí, és la recta final. Ja estem, ara ja, avui s'acaba de muntar tot i demà a les 10 s'engega la fira. Pel que fa a nombre de parades, també heu mantingut més o menys el número de cada any? Sí, perquè el poble és el que és i no ens hi caben, no ens podem eixamplar per enlloc. Ja tenim el poble complet. Potent, potent, eh? Molt bé, moltes gràcies. Doncs, Helena, aquesta és la Fira d'Espinelves, a punt, com veus, acabant de muntar aquestes parades i instal·lant els avets, per tal que a partir de demà, que ja obre portes i fins al dia 15, doncs perquè s'esperen doncs, aquestes més de 70.000 persones. I esperem que sigui un èxit, esperem també els arbres que ens portaràs tu des d'Espinelves, perquè ens han agradat molt, fan molt de goig. I avui amb en José Luis Gallego, d'entrada, avançar-los, que de seguida parlarem d'una alerta, una alerta molt important, unes dades que acabem de conèixer en relació amb l'índex de contaminació que hi ha en aquests moments a Barcelona ciutat. Dels que crec que ja hem parlat, però que la situació està, diguem-ne, que perfectament seriosa. D'acord, com és tan seriosa, fem una cosa. Anem a acabar de parlar dels arbres que tenim aquí al plató, perquè hi han dues opcions, com vostès saben, a l'hora de guarnir un arbre de Nadal. Podem optar per la versió de l'arbre artificial, que és aquest. És pràctic, el muntes, el desmuntes, sempre el tens igual, més o menys goig, en funció de la gràcia quan el vas comprar. Ja. És aquest. Ja. Aquest és l'arbre que té el Jordi. És el Jordi. Sí. Sí, tu ets partidari de l'arbre artificial. El tell i cada no? Cada, el tens quan arriba el dia... El té sota un llit, imagina't, doncs imagina't. Quina tristesa deu tenir l'arbre sota un llit. Molt bé. Dins de la caixa ben posat. Cadascú que es col·loqui, jo em col·loco aquí, jo me'n vaig cap aquí. I no hi podem dir res, és a dir, que aquest, escolta'm tu, això és un hàbit de consum que ho respectarem com si tens una cadira de plàstic o un gerro de plàstic. Jo no diré res. Ara. Ara bé. Ara bé. Ara bé. Ara bé. Situem-nos. Si tu també aquí, tu també aquí. Si tu vols fer... Tu, Sanui, vine allà. Sí. I tant, perquè parlarem amb tu, company. A veure, volem ser més ecològics. No, si no es tracta tampoc ni de ser més ecològics. Es tracta que això és un conreu. I que això és una indústria que està al territori. En aquest cas hem vist Espinelves, però podríem anar als vivers de Sant Hilari, entre Osona i la Selva, és a dir, tota aquesta comarca, tota aquesta banda del Montseny, treballa en bona part gràcies... Però és que tu vine aquí, mira aquí, tot això. Bueno, escolta'm, si has d'entrar en èxtasi, me'n vaig cap allà, Mira, està trencat, eh? Només és un arbre, Helena? Sí, molt bé. Perdona, toca això. Ui, sí. Tu arriba aquest arbre a casa teva i dius, home... Mare meva. Això fa goig, aquí pots posar les boles... Que ho és. A l'altre també s'hi poden posar les boles, eh? Els arbres naturals... Qui s'ha de posar amb boles? No, que diu que en aquest hi pots posar boles. Escolta'm, deixa que et digui. Això és un conreu. D'aquesta manera, mentre... Ho sento, però s'ha de ser objectiu, no? Però jo no puc ser amb això. És a dir, amb tots els temes intento dissimular.
que puc, ho aconsegueixo a vegades poc. No dissimulo. Però amb això no puc dissimular. Intentes dissimular. No puc pensar que és el mateix fer l'arbre així que així. És que no, estic d'acord. Per mi són dos mons. Jo sóc un defensor de l'arbre. I sóc molt defensor de la Fira Espinelves, d'anar allà a buscar l'arbre. Com jo. I d'això. Aquest arbre... Que la Laura ha dit que l'ha plantat. Sí. Que l'ha plantat. Però havia de fer els petits per plantar-lo. Dic, els de dos metres després no el pots plantar perquè no aguanta. I com el té, perquè jo això no se m'havia ocorregut mai de plantar-lo. És que no és necessari plantar-lo. Has de tenir un lloc per plantar-lo també. És a dir, això és com... Tu quan vas a comprar una pastanaga, penses a plantar-la després, quan arribes a casa teu. Home, això és un producte. És un conreu. És un conreu. El que té de bo, això és que entre tant que està al bosc, és a dir, entre tant que està a la muntanya... Què em vols convèncer? Està fent paisatge, està collint biodiversitat i està fixant CO2. És a dir, que escombrant. I està fixant. Contra més arbres de naturals consumim, millor pel bosc. Aquest papanatisme de pensar que per tenir un arbre de Nadal natural al menjador... Ai, pobret meu, mira, és que ens ho hem de treure del cap ja. Perquè és un producte del bosc que fixa gent al territori, a més de CO2. És a dir, es recicla. Evidentment que es recicla. Quan molts dels contenidors directes. O parlarem el dia 8, l'endemà de Reis, parlarem, a tots els municipis de Catalunya. I parlarem de la es posen aquells, recollida dels arbres. Aquells tancats per fer compost amb els arbres. Però el que sí que és cert és que és un espectacle poc edificant veure un arbre com travessat de llums, està deixant fulles... Això, a lo millor sí, aquí podríem entrar. Pels nens és un espectacle poc edificant, però és una tradició. És una tradició, i com que és una tradició, sí. I a més, a darrere hi ha una indústria, jo sí, crec que l'hem de potenciar. I és tant. A dir, la meva recomanació és arbre natural. Està molt arrelada, casa nostra, aquesta tradició. Evidentment que sigui nostra, però no només perquè sigui nostra per aquest fet de nostrar les nostres compres, sinó perquè és de conreu sostenible. Tots porten aquí una etiqueta, una etiqueta de color verd, que l'acabem de veure en el reportatge que hem vist abans, que diu que avala que aquest arbre ha estat agafat d'una explotació sostenible. No que ha anat un senyor al bosc i l'ha tallat. Per tant, té totes les garanties. I tu també, Jordi, ets de posar boix grèvol, la planta de Nadal, vesc, tot això. La planta de Nadal, sí, m'ha regalat mira, la això és a mi també, a mi també me la regalen. I és molt important que et regalin allò que dona sort, el vesc. El vesc, eh? Sí. En el cas, això és el verd nadalenc. Tot això està... El verd nadalenc, tot això està... Aquests naturals, eh? Aquests naturals. Tot això natural, i tant. Això és un boix grèvol. Aquesta planta, per aquesta sort que li va caure a sobre, de que la vinculem al Nadal. Per què la vinculem al Nadal? Perquè fa unes boletes vermelles de color vermell, no? I diem, mira aquell nadalenc que hauria estat bé que les tingués. Com el galceran. Aquella mata d'allà, que es diu galceran, doncs aquella mata també s'expolia del bosc per decorar i fer centres de taula. Què passa? Que la gent que se'n va al bosc i comença a tallar, totes dues espècies d'aquesta hi ha molt. Quan hi ha molt, hi ha moltíssima. Però de boix grèvol, compte, perquè és un arbre que no direm que està en extinció, no ho direm. Però que corre el perill en el moment en què tots plegats anem allà a recollir greu. I falta un que he prohibit que el portessin. Sí. Quin és? La molsa. Ah, la molsa, doncs perdona. Som molt partidaris de la molsa en el pessebre, eh? Ah, sí, sí. Ah, perquè tu creus que... No, és que... Ara farem una classe de geografia elemental. Tu creus que Nostre Senyor va néixer amb unes selves, amb uns boscos humils, no? Perquè és el que representes amb la molsa, no? Escolta, poc idealet, eh? Poses... Espera, deixem-me acabar. Deixem-me acabar. Per on anirem? Tu creus que el caganer estava allà sota dels boscs amb un lloc ombrívol, fresc... No? Jo em crec el que em vull creure. Era un desert. Era un desert. I els meus fills es creuen el que jo vull que es creguin. No. Era un desert. Era un desert. Home. Va, anem a seure, que això acabarà malament. Anem a seure. Ens ha quedat molt clar era un que per fer el passeig és molt més ecològic. Compra l'arbre natural. Deixeu-me acabar, que vaig a fer un míting. A veure, míting de la molsa. Vaig a fer un míting. A veure, què? Allò era un desert. No hi havia veig, prou de molsa, sisplau. Prou de molsa. Passebristes de Catalunya. De què vas? Passebristes de Catalunya. És a dir, fem tradició, però respectem la història i respectem la geografia. I allò era un desert. De què vas? Era un desert. De què vas? I llavors hauríem de posar serradures. Segons la Bíblia has de dir. Serradures.
És a dir, posar serradures que també les poso la serradura. Però al fons hi ha una muntanya. I com justifiques l'avet, doncs? La molsa... No, l'avet és una tradició que ve del nord d'Europa. Ai, si ve del nord, estupendo, molt bé. L'avet sí, perquè ve del nord, com el pare Noel. Molt bé, gallego, molt bé. No m'agafaràs, Moliner, no m'agafaràs. I el tio, podem o no podem? Les serradures, el que es pot fer és que quan es treuen no fas mal a ningú. Et diré el que fa la molsa al bosc. La molsa al bosc funciona com, saps, el que hi ha dins dels bolquers dels nens, aquestes al·luloses, fa exactament el mateix la bolsa. En comptes d'agafar el pipí, agafa la pluja i transforma el pipí en volum, que és el que fa el bolquer. Transforma el pipí en volum i per això creix el bolquer. Perquè l'agafat... I per això m'agrada la molsa, perquè esplonja. Perquè perdem tota l'aigua a la terra i té la humitat aquella. I després, quan venen maldades i el bosc té un estrès hídric, el que fa la molsa és que comença a deixar anar humitat. Si la comprem a la Fira de Pessebre... Si traiem la molsa del bosc, si traiem la molsa del bosc, estem traient l'humectant. O sigui, comprar molsa a la Fira de Pessebres és incorrecte. No, no, la molsa... Tu què fas, Pessebre desèrtic? Tot en sentit comú. Volem una fotografia de Pessebre. Sí. Vale, la faré. Perdona, abans de Nadal portarem cadascú la fotografia del seu Pessebre. La faré, la faré. Sí, sí, i que també s'envien els seus espectadors. La faig en serradures i si algú m'està veient, que entra a casa meva, que ho veu. Perfecte. Petits suïs girats i pintats amb plastí de cors. Tot en sentit comú. I de nonino. Si a mi m'agrada molt el sentit comú que tens. Tot en sentit comú. És a dir, els Mossos d'Esquadra no detindran a ningú perquè surti del bosc amb una miqueta de molsa. Una miqueta, d'acord? Els Mossos d'Esquadra no ho faran. Però potser multar. No, home, evidentment, no et posaran una multa si surts del bosc amb un pam de molsa. No passarà res. Aquí hem de pensar que si ho faig jo, el meu veí i el de davant i el de davant, el bosc poca molsa quedarà. Però si arrenques un ginebrosi, no? Ja us he dit que la molsa fa un paper molt important al bosc. Però si és que no es tracta de... En part, no es tracta que ho facis tu. Si jo no et diré que no l'agafis tu. És que l'agafem... Som 7 milions i mig de catalans que si anem al bosc i traiem tota la molsa... Anem a la Fira de Pessebres, que també s'han de guanyar la vida. Escolta, aparquem un moment el tema de la molsa, que ens ha creat aquí un bucle, que no en sortim. Sisplau, i ens però en aquest bucle que no sortim, molsa mai. Bé, vale? Així ja s'acaba. Ai, que encara no està prohibit, doncs deixem que cadascú faci encara el sí, que vulgui. Sí, no, si no està prohibit. I amb totes les recomanacions i amb tot el que ens has explicat, que ens ho creiem i ho escoltem. D'acord? Per tant, potser posarem una mica menys de molsa que altres anys. I més verdures. Però alguna mica de molsa hi haurà. Però el desert no farem. Ens has deixat preocupats amb l'índex de contaminació que hi ha en aquests moments a la ciutat de Barcelona. Veiem imatges del que es pot captar, per exemple, des de la càmera de la Beauty. Ahir al migdia ja es va activar aquest protocol de contaminació per aquest anticicló, ho dèiem abans fa una estoneta, fa com d'etapa, diguéssim. Ara sí que ens pots renyar tots perquè tenim aquest índex de contaminació, del qual tots plegats també som responsables. Nosaltres més que ningú. Molt bé, i llavors jo li he dit a l'Empar que avui em posaria jo cara a la paret. Jo veig això i em vaig posar cara a la paret. Ara mateix me'n vaig a posar cara a la paret perquè jo confesso... Espera, que no et veiem. Has vingut en cotxe? Confesso que he vingut en cotxe. Ho veus? Escolta, Gallego, ja hi tornem a ser. Hi ha hores en què és impossible no venir en cotxe. Jo també, i no tenim una altra manera. Perquè si tu, a mi, o el Martí que ve de Vilablareig, o jo que vinc a Granollers, o quan està ella a Berga, ens portes d'alguna manera, que estigui a les 6 del matí, ens apuntem. Si hi ha una alternativa... Però no hi ha cap transport públic que ens porti perquè puguem arribar a les 6 del matí. Però jo avui... A part que no entrem a Barcelona. Jo avui sabia que estava fent malament, perquè la crida que va fer ahir la Direcció General de Qualitat Ambiental de qualitat de l'aire del Departament, és que hi participem, que tots, en la mida que puguem, hi posem el nostre net de sorra. Què està passant? Doncs avui hi ha operació sortida. Què està passant? Per això t'ho dic. Tots hem de ser... Però saps per què parlo d'això? Perquè és l'aire que respirem. És que això no és... No, no, és que és molt seriós. És que això no és una xorrada. No, no, perdona. És l'aire que respirem, que respiren els nostres fills i que respirem nosaltres. Jo he proposat aportar la doctora Irene Demir de la Vall d'Hebron perquè ens parli de contaminació atmosfèrica i asma infantil. Ho farem, ho farem. I quedarem tots blancs. No, no, és que fa molta por. Fa molta por i tantes vegades que ens han dit i això encara no ho ha après. No anem a fer esport a la Diagonal perquè hi ha molta contaminació. El conseller Vila, el conseller de Territori i Sostenibilitat, no té una vareta màgica per dir que s'ha acabat aquest episodi. Ningú la té, som nosaltres. Jo he vingut en cotxe i l'he fet malament, però deixeu-me que us expliqui el que m'ha passat. Però com vens, normalment? Venint cap aquí... No, no, quan... Vens el dia abans, es posa a passar el dia abans al tren. No, en part, però que quan venia hi havia els discos de 90, eh? I el que ha fet la direcció, o sigui, el Servei Català de Trànsit, és posar aquests discos i dic, episodi de contaminació, ho heu vist? No apel·la a una situació de risc, sinó episodi de contaminació. I dic, hòstia, davant d'aquest senyal, jo, sincerament, i digue'm ingenu, jo davant d'aquest senyal, jo faria cas.
jo diria, evidentment, davant de tots els senyors faig cas, però en aquest cas, especialment quan el govern del meu país m'està dient: senyor ciutadà, que tenim un episodi greu de contaminació, sisplau, aixequi el peu una mica de l'accelerador. No, no, i tant, i tant, doncs, i tant. Doncs saps què va passar? Què? Que em pitaven, us ho juro, o sigui, he vingut indignat. M'he trobat el Manel. Em pitaven perquè anava a 90 per l'automòbil. Pobre gallego. No, no, no. I, és que això ho hem de gravar. S'ha guardat amb tu abans de 90. El síndrome del friqui. El síndrome del friqui li tinc. A tu et passa normalment, això? Normalment em passa, sí. Tot s'ha de dir. Però no m'hi faig. A 90? A 90 és molt correcte anar per l'autopista a 90. No, perquè m'entraven per la dreta. És que em pensava que havia dit a 40. Que anaves pel carril del mig a sobre. No, no. I anava... Anava a 60 per la ronda, Martí. 60 a la ronda és el que toca. En l'anterior episodi, que es va recomanar el Matías, es va baixar fins a 80 km per hora. És a dir, que ara s'ha pujat a 90. Qui és l'incívic? Qui és l'incívic? I el ciutadà irresponsable, no només el responsable, qui és, com diu la meva filla, quan vol dir algú que li diu dolent. Qui és el dolent que, amb un episodi de contaminació tan greu, ens demanen que anem a 90, no que deixem el cotxe a casa, no que vinguem en transport públic, no que mirem d'omplir cotxes... No, no, només ens demanen només d'anar a 90. I puc dir se la bufa? No, no ho puc dir. Sí, ja ho has dit. Ja ho has dit. Doncs com és que hi ha aquest ciutadà que entra 110-120 a la ciutat amb un episodi de contaminació? Com és que hem arribat a aquesta situació de que aquest manenfutisme cap a les qüestions ambientals? Jo estic absolutament d'acord. Em deixa absolutament... Clar... I et diré més, hauríem de tenir uns medidors de contaminació per zones per saber una mica, en aquell moment, en aquell punt, l'aire que estem respirant. En aquest cas... Per també estar, prendre consciència tots plegats, veure'ns, que fos un mirall la contaminació que tenim en aquest moment. Tenim una trucada, m'estàveu dient, d'un espectador que volia comentar-li una cosa al José Luis Gallego en relació amb els arbres. La tenim a punt, aquesta trucada. Està, hola, bon dia, és, ens truca des de Provençà. Arfa? No, no, des del Principat d'Andorra. Andorra! Oh, Andorra, molt bé, des d'Andorra. Com es diu vostè? Arfa. Arfa, molt bé, Arfa. Quin nom és aquest? Pues, si ho mires al revés serà Rafa, però és Arfa. Ah! Val. Fantàstic. Endavant, Arfa, endavant. Som-hi. Vostè volia afegir el debat amb el José Luis Gallego en relació amb el tema dels avets. Sí, i en la relació de l'altra qüestió que vostè ha fet... Quin? Contaminació? La de treballar els diumenges, dissabtes... Ah! Però, bueno, això, i treballar els diumenges, dissabtes a Andorra, imagina't! Que vinguin a Andorra i ho sabran. Ja. Aquí es treballa des de les 9 del matí fins a les 9 del vespre, sí. I tenim un mal de cap, però ho tenim molt ben organitzat, de la forma de que fem... que la persona que li toca el diumenge a treballar, llavors té 3 dies de festa, els dos que li corresponen, més un. Molt bé, i segurament deuen estar encantats. Per tant, tenim tots els dies, i només tanquem 2 dies a l'any. A l'1 de gener? A l'1 i el dia de Meritxell, i punto. I el dia de Meritxell, sí, senyor. Molt bé. Que el dia de Meritxell és... I dels arbres, com ho tenim, el tema dels arbres? Vostè què fa amb l'arbre de Nadal? Els arbres, jo tinc disc com un xalet, i tinc uns avets, i... em vaig comprar un de 1,20 m o 1,60 m o 1,40 m, no sé exactament, fa molts anys, i bueno, el vaig posar dins de casa. El posar dins de casa, doncs, bueno, amb les floretes, amb els llums, i després el vaig tornar a trasplantar al jardí. Ah. I va haver un avi de 60 anys que em va vindre un dia, em va entrar dins de casa, i em va dir: nen, escolta aquí. I jo tinc 68 anys, i em va dir: nen. I dic, bueno... diu, s'estan morint, aquestos. I com? I com ho puc fer? Diu, doncs molt senzill. Planta 6 anys o 7 al rededor, a l'estiu, eh? Sí? A l'estiu. Planta 6 anys perquè se m'assecaven, i jo ho veia. Anys? Plantar anys? Al costat de l'arbre. Alls. Sí, sí. Ajos, sí, alls, alls, al costat de l'arbre. Ajos. Alls. I escolti, em va anar de... De perles, de perles, sí. Exactament, eh? Molt bé. I escolti'm, i estan... han estat rebostant i encara viuen. I doncs... els vaig veure que al cap d'una setmana... Magnífic. Tornaven les rames grogues, que tornava que de l'altra manera les veies que les tocaves i caien les fulles. I d'aquesta manera, escolti'm, els tinc... Que fan goig. Molt bé. Fantàstic, Arfa. Fantàstic, Arfa. No dic que si aquest senyor ho deu saber, però és una solució que jo li dono, perquè aquí, a Andorra, amb el fred que fa... I tant. Pues, bueno, pues, es moren, però si l'agafes, l'entres a casa i després li fas el cuides,
no tens cap problema posant 6, 4 o 6 alls. 4, no molts. Posant alls normals, es poses allí dels enterres... Quina passada! Em sembla genial. Per això li explico. Clar que sí, molt bé. I ens ha agradat molt que hagi aixecat el telèfon des d'Andorra i hagi volgut opinar sobre tots els temes que hem tractat aquest matí. Gràcies, Arfa, per la seva trucada i per el seu testimoni. I per la seva simpatia. Molt bé. Magnífic, que això és fitoteràpia. Posar alls. En tot cas, tant si posem alls com si no posem, l'arbre, quan s'acaba, el podem... És a dir, l'hem comprat per passar els Nadals. És un producte que comprem i que l'any que ve tornarem a comprar... Els Nadals, no. El Nadal. El Nadal. He dit els Nadals. Ai, ai, ai. El Nadal, efectivament. I a més soc un talibán amb això dels Nadals, perquè no ho suporto, tampoc. Doncs Déu-n'hi-do. T'hi poses bé, eh? En el cas de l'arbre... Soc un talibán perquè no ho suporto. Sí, sí. Hem de comprar arbre que estigui certificat. És molt important. Perquè s'estan detectant, i jo ho he vist a Cabrils, gent que entra al bosc i, sobretot, com està la situació econòmica, talla els arbres i els ven d'amagat als mercats. Sempre que estigui certificat aquell adhesiu de color verd que posen allà dalt... Cap on tires la pedra, Gallego? No, és una qüestió de... No, t'entens, ara, eh? És una metàfora. Pedra de pont. És on vas, el pont. Pedra de pont, que ja hem acabat! Vale. A on? Cap on vas? Cap on vaig, a on? Que si te'n vas de pont... On marxes? A Galícia. Home, molt bé. Me'n vaig a les Illes. Me'n vaig al Parc Nacional de les Illes Atlàntiques. Bon temps, diu la Gemma. No, fem 2 minuts de publicitat i de seguida continuem amb les propostes de cinema que s'estrenen les pel·lícules justament avui, que demà és festa. Se'n va en cotxe. Fins ara.